Doncs bon dia a totes i a tots. En primer lloc, agrair la presència dels mitjans de comunicació. La primera vegada que vinc a Vinaròs com a secretari general electe. Estic molt content i vos agraeix molt que hagueu vingut. I era un poc per valorar un poquet l'anunci d'ahir del ministre al Port de Castelló en relació a les rodalies al nord de Castelló. Bueno, jo vull recordar simplement a efectes d'anècdota de quan vam estar en l'inici de les obres de la 232 a Morella, que el ministre pues, li di a l'alcalde de Morella: "Senyor alcalde de Morella, me tendrá que invitar usted a un chocolate con churros por la gran noticia de que se inician las obras." I l'alcalde de Morella, jo crec que en molt bon criteri, li va contestar: "Senyor ministre, tindrà vostè el chocolate con churros quan tinguem la carretera i la cosa estigui en marxa." Pues jo crec que tenim una vegada més una d'aquestes coses que fa el Partit Popular en matèria d'infraestructures, que vostès saben i tots som coneixedors, que en matèria de credibilitat és zero, perquè des de que ell és ministre, ni tan sols des de quan la seva antecessora, la senyora Pastor, era ministra, ha fet res per aquestes comarques en matèria d'infraestructures, i per tant nosaltres el que demanem és concreció i que realment sigui una realitat de que puguen vindre les rodalies en concepte de rodalies fins a Vinaròs. El que me toca és, si tinc que agrair alguna cosa, és que pareix que el ministre té una certa sensibilitat, una sensibilitat de cara a aquesta problemàtica que porta molts anys reivindicant-se. La reunió del president en setembre, el president Puig en el ministre, pareix que ha obert eixa espita. La reunió de fa unes setmanes de la consellera Salvador en el propi ministeri, insistint-los de que el pla de rodalies incorporare la referència expressa a les rodalies de Vinaròs, també està sortint efecte i pressupost. I el que és més important, l'acció dels portaveus, dels alcaldes, de les alcaldesses d'esta comarca, que de manera permanent i fa ben poquet que també així en l'estació de Vinaròs i després en la de Benicarló van tornar a fer aquesta labor, reivindicant el que és una discriminació històrica d'ací i tota la bona labor que han portat a terme perquè, bueno, pues pareix que el ministeri comença a tindre una certa sensibilitat cap ací. Igualment, la plataforma de trens dignes per al Maestrat, que tenim que agrair-los també aquesta qüestió. En principi, el que volem és que el Partit Popular i el ministre concreten les mesures que tinguin que ser relatives a aquest anunci de les rodalies. El que volem és que siguin unes rodalies dignes, que tinguin les suficients freqüències, que combinen bé en les classes de la universitat i en les necessitats de la gent d'esta comarca per a poder desplaçar-se cap a Castelló, cap a València, i per supost també que tinguin bones combinacions en els autobusos de les comarques d'interior. Jo crec que si tot això se pot combinar, podem estar satisfets, i si no, pues tornarem i continuarem insistint en el que és una reivindicació històrica d'aquest territori. En principi enteneu que ha dit rodalies o és un increment de la freqüència de regionals? La manifestació que va fer ahir en el Port de Castelló va dir rodalies. El que passa és que el coneixement que nosaltres tenim dels plans del ministeri, des de luego, no passaven per tindre la consideració de rodalies, que sí que és una reivindicació històrica del PSPB d'ací de les comarques de Castelló. Nosaltres sempre hem demanat que tinguin consideració de rodalies perquè és el que facilita una freqüència obligatòria per a poder anar a la capital, i a més en la qüestió tarifària també ho entenen els ciutadans, que crec que en aquestes zones tan discriminades pues, tenim que començar a equiparar-nos en les zones, en les urbes més grans. Bueno, pareix que l'anunci és de 4 a 12. A veure, sí, tot el que sigui un increment té que ser objecte de satisfacció, evidentment. Però a nosaltres el que ens agradaria és que sigui una freqüència ben equiparable a qualsevol entorn de rodalies que nosaltres coneixem. Sigui Vinaròs, que seria este el cas, o sigui els que se'n van a Gandia o les de Castelló-València.